l'emprenedoria, bàsicament, doncs, contindria tres blocs, que un seria autoconeixement i itinerari formatiu, un altre seria el mercat laboral i l'activitat econòmica, i l'altre que seria l'iniciativa emprenedora i el projecte d'empresa. No necessàriament per aquest ordre, però seria una mica això, no? Veure quines aptituds ha de tenir una persona emprenedora, quines aptituds teniu vosaltres, conèixer també una mica el món de l'empresa, una mica totes aquestes qüestions. Per fer aquesta matèria, què es necessitaria? Doncs s'ha de tenir certa iniciativa. En un moment donat jo us diré que tingueu una idea d'empresa. Heu de tenir la ment oberta i heu de tenir aquesta capacitat, doncs, de buscar alguna idea que pugui tenir futur, no?, de forma emprenedora, tot i que ara ho fareu, evidentment, d'una forma així molt simple. Llavors també a vegades farem tasques individuals, a vegades farem amb equip, per tant, equips petits, dos, tres persones com a màxim, però també s'ha de saber treballar així amb altra gent i s'ha de saber treballar sol. També anem a les dues hores que tenim, una hora fem teoria, classe, l'altra anem a la sala d'ordinadors. Per tant, hem de tenir un mínim de saber, és senzill, no?, fer un document, fer una presentació, aquestes quatre coses. I saber treballar de forma autònomament. El dia que anem a la sala d'ordinadors jo us he posat una sèrie de tasques que heu d'anar desenvolupant, doncs, de forma autònoma.